A veure, vaig assistir a la presentació que va fer el conseller Mascolell de les balances fiscals corresponents a les últimes que s'han publicat, les del 2010. I realment no va haver-hi absolutament cap novetat en el contingut de la seva presentació. És a dir, el dèficit fiscal català és el mateix de sempre. És allò que es diu que hi ha una constant, és una constant quasi física. No? Cada any el 8, entre el 8 i el 8,5% del PIB català se'n va i no torna. Ara, sí que vaig observar una novetat entre els periodistes. És a dir, fa uns anys, no gaires, el tema del dèficit fiscal només interessava a una minoria d'economistes i, diguem-ne, de radicals. Ara, en canvi, aquest tema forma part, diguem-ne, de la cultura general. Però, en canvi, va haver-hi una novetat que va ser quan se li va preguntar al conseller Mascolell a què equivalien aquests 16.000 i escaig milions d'euros que Catalunya paga i no li tornen. I el conseller va contestar: equivalen a tot l'estat del benestar, és a dir, a tota la sanitat, tot l'ensenyament i tota la protecció social que presta la Generalitat. En aquell moment es va fer un silenci molt gran entre els periodistes. I vaig veure com els periodistes prenien nota i deien: aquest és el titular. No? Això no és nou, sempre ha estat així. Però vaig veure que era la primera vegada que els periodistes copsaven, podien dir, es feien la idea de quina era la magnitud del dèficit. Per tant, jo preveig que a partir d'ara aquesta idea passarà a formar part de, podríem dir, la cultura general dels catalans. El dèficit fiscal equival a la sanitat, l'ensenyament i la protecció social que presta la Generalitat. És una quantitat enorme.